La informació següent està classificada com a confidencial. Estudis científics confirmen l'aparició d'una nova espècie d'homínids. Nova Yamaha Tricity, urbanitat, estabilitat i funcionalitat en 125 centímetres cúbics. Me emociono. Mira. Calli, que calli. ¡Calli! ¡Que calli! ¿Qué dice este hombre? Se ha vuelto loco. Se ha vuelto loco. Aquests primats s'anomenen Homo APM. Homo APM. El quilòmetre zero s'ha desplaçat fins al centre de la ciutat per presentar-nos una novetat mundial. Parlarem, evidentment, de cotxes. Por aquí el calimocho y la cerveza corren. Ahora mismo estamos viendo... I també ho farem de motos. Vale, stop. Hòstia, em sap greu haver-te sabotejat el report. Sort que em caus de puta mare. A més, et diré una cosa, Manel. A casa et veiem cada setmana. De debò? Sí. Doncs mira, avui és l'últim homo. S'ha acabat, ho deixo. No fotis, com ho portes? Bueno, bé, molt animat, la veritat. Manel. Anima't, que això continua, Manel, que això no s'acaba. Vinga, ànims. Vamos. I alegra la cara. Vale, Manel, ara toca el del gag de l'Andoni i el bucaque. Et fa molta mandra o què? No, que va, fem-ho. Sí. Endavant. Sí. Y así me voy a ir, pa' casa y pa' Romo. ¡Bucaque! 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 ¡Qué fart! ¡Qué buena está la manteca colorada! ¡Qué buena está la manteca colorada! ¡Qué bestia! Quin crac, tio. Se't trobarà a faltar. La resta. Sí, però que tocava, no tocava el caca aquest. Té, de part de tot l'equip. Ostres, no calia, de veritat. Va, què collons, sí que calia, hòstia. Perquè no ens oblidis. Al final fareu que m'ho repensi, eh? Sí, clar. Què dius? ¿Qué, Homo? ¿Una cursa? Pero que ir sin carne, pero si vas con una moto robada. Pero qué ir sin carne. Si vas con una moto robada. Vale, tallem. Nois, hem acabat l'últim homo de la història! Manel, sisplau, podries firmar el carrasc? Sí, home, i tant. Moltes gràcies. Ara que deixo de ser l'homo, la meva signatura valdrà una pasta, l'eBay. Bé, això de deixar de fer l'homo està guai. Que no nos enganyen. Guai. Bueno, fa una mica de por, la veritat. Tu perquè ets molt jove, però... No et preocupis, ja trobaràs alguna cosa. Sí. Bueno, de fet, la setmana que ve anem a TV3 amb en Peyu a vendre una sèrie. Ah, veus? I també vull fer un espectacle teatral de mim, saps? Rotllo tricicle. Que guai això de la sèrie. Parlant de tricicles, no teníem una cursa pendent, tu i jo? Sí. Famosos.